m'encanten les morenes. Busques un restaurant? No. I per què mires una guia de restaurants? Una guia? Quina guia? Aquesta guia. Tu necessites fer règim. Se t'està posant cul d'elefanta. Molt bé. Ja ho tinc. Nom del perfum? Noir. Merda, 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 merda. Tinc alguna cosa a la cara. A partir d'ara m'alçaré a les 8 del matí. Bé, a les 9. Noir és negre en francès, ignorant. Què? Sí, tio. I em planxaré la roba. I clar, si vens, podríem acabar a la presó. Què? Vinga, que vaig a veure per Girona, eh? I tindré l'habitació ordenada. Guitarra, Pep. Guitarra. I prou d'anar al bar cada dia. S'han acabat els after hours. Pep, que no estic d'humor. Té una catifa. Has convidat la senyora Rosita? Però si té 90 anys. I... no, això no. I ja està, tampoc ens hem de passar. Si vull convidar a sopar una xicona que m'agradi, mai la porta a un restaurant romàntic, tio. Hòstia, no m'ha donat el seu mòbil. Vinga, que t'ho passes bomba, eh? Mola o no mola? Molt. Em pots convidar a una birra? És que no porto ni un duro. Sí? Una birra! Si et quedes et dono 10 euros. Què? 10 euros? Pagarà una multa. Però si no tens ni un duro. Adéu. Adéu.